Hola, bon dia a tothom. Us volia comunicar que ens ha dit que sí a l'espai exterior de l'ATM d'aquí al costat. Per tant, aviat, poder la setmana que ve no, però en 10 dies o així ja hi podrem anar. Per tant, encara estarem més amples a l'hora del pati del migdia, sobretot, que és el que necessitem encara. També us he de dir que l'espai de Tavern funciona la mar de bé. Sí, totes les famílies esteu dient, ens esteu fent arribar que molt bé, i sobretot els nens, tant nens com nenes, els està agradant molt aquell espai i els mestres també s'hi senten molt còmodes. Què més? Que, clar, 15 dies més, 5 setmanes de l'inici de curs i ens anem relaxant una mica. La puntualitat ja no és el que era i aleshores això ho hem de recuperar una mica, sisplau, perquè ho fèieu molt bé i aleshores està fallant una mica, sobretot als matins i també a Tavern. A Tavern es tanca la porta a les 9 i 10, perquè si no, no poden començar a fer l'activitat i endarrereix molt les activitats que fem. I recordeu-vos que al migdia l'entrada és de 3 menys 5 a les 3 i 5, aquests 10 minutets. I després ja també tornem a tancar porta. D'acord? I que les mesures restrictives noves, les notícies a Barcelona no són bones, però són bones a l'escola de música, perquè no tenim cap cas. Estem netejant contínuament tot i seguim molt contents tots. I estem treballant molt a gust. Mira, avui estic a aquesta classe de segon que estan al pati, i tercer i quart estan al teatre. Estem treballant amb la màxima normalitat possible. Per tant, les mesures restrictives de Barcelona, complim-les, fem-les, i com que aquí les estem fent, mascareta sempre, higiene, no ens relacionem entre nosaltres, entre els grups, només al mínim, doncs no hi ha casos. De moment no hi ha casos, no vol dir que n'hi hagi, però de moment no hi ha casos. Per tant, felicitats a tots, seguim endavant i bon cap de setmana.